SOS Lloret ha tornat a sortir al carrer per mostrar el seu desacord amb el projecte de la carretera que ha d'enllaçar Lloret amb l'autopista C32. L'entitat va aprofitar la marxa de les ermites del Xino Xanon i van participar 1.500 persones per fer arribar a la població el seu missatge a través de pancartes on s'hi llegien missatges com «Carretera fora de Sant Pere», «No destruïm Sant Pere del Bosc, l'Àngel i les Alegries» o «Aquí sí que es veurà la carretera, mentiders». Tot i així, la campanya no va ser efectiva perquè poc després de penjar les pancartes algú va treure-les. L'entitat no sap qui va ser, però lamenta que succeeixin fets com aquest. Parlem amb un portaveu de SOS Lloret, que és Esteve Dalmau. Al telèfon, bon dia. Bon dia. Expliqui'ns, quina va ser la seva participació a la marxa de les ermites de diumenge? Bé, des de SOS Lloret vam penjar diverses pancartes aprofitant aquesta marxa i la raó d'aquesta penjada de pancartes ha estat una última onada de declaracions per part de l'Ajuntament que sumen a la tònica general de mentir en relació al tema de la via que ha de connectar Lloret amb la C32. Estem parlant de l'autopista. No, de la connexió a l'autopista, no? Teòricament, antigament xerràvem d'un projecte de perllongació de l'autopista, ara xerrem d'una connexió cap a l'autopista, però que passa exactament pel mateix traçat que l'antic projecte. Les raons per les quals creiem que menteix l'Ajuntament són diferents. Per exemple, en relació als criteris de sostenibilitat que teòricament té aquest projecte, des de SOS Lloret pensem que són inexistents. Vull dir, aquest projecte malmet una de les zones boscoses més extenses del municipi, la talla per la meitat, vull dir, destrossa gran part del patrimoni natural del poble, d'acord? I ja s'havia classificat, diguéssim, l'antic projecte d'autopista com a greu passant per aquest lloc. Aquest projecte nou simplement passa hi ha modificacions, és cert, però passa exactament pel mateix traçat. A més, també menteixen quan diuen que no passarà a prop de Sant Pere del Bosc, de l'Àngel i de les Alegries. És tan senzill com agafar el projecte i un mapa i anar-s'ho a mirar, d'acord? I també menteixen, diguéssim, quan aquest projecte diuen que és el que volen la majoria dels lloretencs, i hi ha diverses proves que demostren que no és així, com per exemple són les jornades de participació ciutadana del POUM, en les quals només un 10,5% dels encastats està a favor d'aquest traçat. No entenem per què aleshores a la primera redacció del POUM s'hi contemplava aquest traçat encara. I un símptoma important que la gent del poble tampoc vol aquest projecte és el manifest de novembre, no? On més de 13 entitats es van adherir a aquest manifest exposant, diguéssim, un rebuig i una preocupació per com s'estava duent aquest projecte. Són entitats representatives del poble i pensem que què millor que el teixit associatiu, diguéssim, per recollir tot el que és l'opinió popular, no? L'Ajuntament l'única cosa que s'ha dedicat a fer és a ignorar i a menystenir aquest manifest. Després, també aquest manifest, en unes últimes declaracions del regidor de Medi Ambient, Ignasi Riera, declarava que havia estat consensuat fa molt de temps amb les entitats. Aviam, tot el contrari, o sigui, i si no, que nombrin quines entitats són aquestes amb les que s'ha consensuat aquest traçat. Fa molt de temps, per començar, ells no hi eren al govern i l'únic grup que es va interessar per aleshores projecte de perllongament de l'autopista va ser el grup de Mall i estava en contra. En realitat, el grup de Mall, el Club UNESCO, és un dels signants del manifest de novembre. Aviam, resumint, l'Ajuntament menteix quan diu que aquest projecte és respectuós amb el medi ambient i que passarà per Sant Pere del Bosc, l'Àngel i les Alegries. I si no, que exposin públicament com és realment aquest projecte que no ha tingut una exposició pública en la seva forma definitiva. Després, també menteixen quan diuen que aquest és el projecte que volen tots els lloretencs, sinó que admetin que totes aquelles jornades de participació ciutadana eren un paripé. I també que admetin que l'opinió d'associacions com el Xino Xanon, SOS Lloret o la Plataforma per la Pau no són representatives de la població. I també menteixen quan diuen que aquest projecte està consensuat amb les entitats. I com dic, que diguin en quines entitats està consensuat i de pas que també anomenin les entitats que hi estan en contra. Les pancartes que vostès van penjar diumenge, pel que tenim entès, van desaparèixer poc després. Sí, van desaparèixer, no sabem ben bé qui les va retirar, però sabem que no van durar massa. Vull dir que es nota que hi ha una voluntat per part de, no sé si de l'Ajuntament o d'aquí, de que no es tingui informada la població sobre les característiques definitives d'aquest projecte. Feia temps que no sentíem a parlar de vostès. Pel que fa a aquest projecte en concret, què és el que saben? Fins a quin punt està avançat? Aviam, aquest projecte teòricament està contemplat en el POUM, això és cert. El problema és que l'exposició pública del POUM
no hi era en la seva forma definitiva. En realitat la seva forma definitiva té data de l'any passat, d'acord? Que a més Sos Lloret va tindre accés a aquest projecte de casualitat, no va ser pas l'Ajuntament el que li informés. És a dir, que teòricament està contemplat en el POM, però l'exposició pública no ha estat del tot regular, per entendre'ns. Com deia, en les jornades, aquestes jornades de participació ciutadana, només un 10,5% estava a favor d'aquest traçat, i després resulta que nosaltres, diguéssim, a la població ens hem de menjar amb patates el que ens diguin, diguéssim, des de la Generalitat, no? Bueno, bàsicament està fins aquí. Vull dir que l'actitud que han mantingut sempre és de jugar una doble carta, no? Que és la carta que està aprovat segons el POM, però no està, diguéssim, no està del tot definit el traçat, no? Que el traçat tenia data, com dic, de l'any passat. Van arribar fins i tot a la contradicció pública, no? Quan el regidor de planificació urbanística van arribar a la contradicció pública en aquest mitjà de comunicació, en aquest xerro, quan el 4 de setembre del 2007, i recordo que el POM està aprovat des del 12 del 2006, el 4 de setembre del 2007 deia que aquest projecte ja estava aprovat. I aproximadament 2 setmanes després, el senyor Riera, el 21 de setembre del 2007, deia que el traçat d'aquest projecte es desconeixia. Aleshores, què passa? Aquest projecte estava aprovat o es desconeixia el traçat? O bé passaven les dues coses, és a dir, que en aquest poble es poden aprovar projectes sense que l'opinió pública hi tingui accés. Doncs senyor Esteve Dalmau, membre de Sos Lloret, li agraïm que ens hagi atès la trucada. D'acord, gràcies. A vostè, bon dia.